Bona tarda. Sobretot donar les gràcies per poder estar aquí. És un goig per tots plegats poder explicar la feina que ha sigut tan intensa però tan agradable. És una oportunitat que no es pot menystenir ni desaprofitar. Sobretot volia dir que ha sigut molt enriquidor treballar en un lloc per nosaltres tan especial i tan estrany al principi, però que ara estimem profundíssimament i que el coneixement ens ha permès apropar-nos-hi i entendre el valor tan excepcional i tan propi d'un lloc que primer coneixíem ben poc i hem de reconèixer-ho. Com diu Pere Jaume, tots els llocs del món mereixen estima i tots tenen la mateixa categoria i la mateixa qualitat. I això ens ha passat a nosaltres a la Trinitat Vella. La Trinitat ha sigut una descoberta per nosaltres i volem manifestar-ho així. És a dir, en aquests moments som uns entusiastes. Quan ens varen encarregar, guanyar el petit concurs, ens va semblar que era un lloc molt difícil, un lloc molt llunyà, i en aquests moments estem absolutament enamorats, som entusiastes d'aquest lloc, hem intentat trobar els seus valors, les seves propietats, les seves condicions d'estima, i són moltes, i en aquests moments som defensors a ultrança de la millora i d'aquest treball fet des del lloc i des del coneixement intens del creixement, coneixement, propietats del lloc i també del seu i la seva manera de fer-se. És a dir, aquest és un lloc que ha fet la gent d'aquest lloc i això és molt important, se l'han fet ells mateixos. No vull allargar-me, aquí també ha sigut magnífic treballar amb uns companys fent la mateixa carrera, tots intentàvem no avançar molt uns sobre els altres, aprendre uns dels altres, copiant-se, mirant-se, això ha sigut magnífic, ha sigut una feina molt interessant, volem reconèixer-ho i dir-ho en veu alta. No se m'ho gaire bé, però és igual. Aquesta és la imatge que és una imatge feta per la meva companya un capvespre sobre el pont de Sarajevo que ajunta la Trinitat Nova amb la Vella i en principi és una imatge estranya al lloc però és fonamental. La imatge, aquesta no, però la imatge que fins ara, fins fa pocs dies apareixia en la pàgina web que buscaves Trinitat Vella, sortia una imatge d'això. Dius, això és la Trinitat? Doncs sí, resulta que la Trinitat és la porta de Barcelona i l'entrada per la Meridiana i, per tant, la peça que justament des del pont connecta una peça amb l'altra és aquest pont sobre la Meridiana i, per tant, la mobilitat, amb tot el que té d'excepcional... No, espera. Amb tot el que té d'excepcional condició d'aïllament, però també de gran relació amb el territori, és el que ha construït aquest lloc tan especial i tan estrany que és la Trinitat Vella. El que passa que la Trinitat, i aquest plànol del Martorell ho explica bé, parteix d'una situació de ciutat-jardí, d'una petita ciutat-jardí que proposa ja Josselí en el seu pla sobre els límits de la ciutat i sobre les muntanyes, que justament aquí es desenvolupa parcialment. L'any 1915 es proposa una ciutat-jardí que es diu justament Colònia de Ciutat-Jardí de la Trinitat i que parcialment s'executa, inclús hi ha unes cases mostra que se fan en 30 dies per poder vendre i s'inauguren el 12 d'octubre de l'any 1915 i que justament construeixen el que aquí veieu, justament apoyada justament sobre la carretera de Ribes i connectada, no que n'hi ha parades, els trens hi passen a la vora, construeix sobre aquest petit turó uns quants carrers, unes parcel·les i unes quantes edificacions de ciutat-jardí que seran, el punt de partida i la diferència fonamental d'aquest barri, que no és un barri de polígons com són tots els del seu voltant, sinó que és una part d'una ciutat, en aquests moments sòlida, consolidada, unitària, que inclús té un aspecte de ciutat central, perquè aquesta provença de ciutat-jardí no ha estat esborrada. En aquesta imatge, aquest plànol tan magnífic del Vicenç Martorell, s'aprecia el riu Besòs, a la vostra dreta, el traçat del tren de Girona, el rec Comtal, que ara explicava el Carles, que baixa de Vallbona i de Montcada i va cap a Sant Andreu, i al mig, arran de la carretera de Ribes, que la limita per dalt, i encara amb l'altre tren, el tren de Terrassa, apareix el barri de Trinitat incipient, amb el carrer de la Trinitat al mig i el carrer de la Foradada en avall.
Bé, això és una imatge posterior, aquest és el primer fotoplà. En qualsevol cas apareix, jo penso que no s'ho veurà bé, jo aquí ho veig molt bé, però vosaltres no tant. En qualsevol cas, aquest nucli embrionari d'aquests pocs carrers i poques parcel·les construïdes en unes cases que podeu imaginar que són cases de planta baixa, de poca mesura i tampoc no molta qualitat, són els que han donat lloc després, en el creixement de l'any 50, a la consolidació d'un barri molt, molt diferent als altres. En aquests moments el barri és l'últim de Sant Andreu, el que limita amb el barri de Vallbona, però la Trinitat Nova, en aquest cas, encara no hi és. Aquí apareix el Parador Viver, el pas de baix, el pont de Santa Coloma encara no hi és, el pont, però el passeig de Santa Coloma ja està fet, i la Trinitat aquí sola, al mig dels camps, els camps cultivats, el rec Comtal en ple ús, aquesta ratlla del tren pel mig dels camps, el tren de Girona, però la carretera de Ribes, ara ho veureu, encara té una mesura molt, molt mínima, molt escassa, però és el cordó umbilical que permet l'existència d'aquest barri i també és la peça que lliga Barcelona amb el territori envoltant. El barri està assentat sobre un turó que no té més de 50 metres, deia el Carles que en tenia 150, el de la Baiona, que és un barri menut, és el menor, és una topografia molt menor, però que el canvi permet vistes, permet una alçada important sobre el riu i sobre els territoris circundants, i en qualsevol cas el petit coll de Finestrelles, que el separa del reste de Collserola, del sistema litoral, permetia que aquest fos un punt d'inflació, un pas on hi havia la Quinta Forca, les forques d'entrada al terme de Barcelona, al terme jurisdiccional. Per tant, ha tingut aquest punt de porta, des de sempre, aquest punt de porta reconeguda sobre... Sí, sisplau. Ara unes quantes imatges generals. El barri de Trinitat, que aquí es veu poquet, una imatge bonica en realitat, però aquí es veu molt llunyana. Passa, sí, és això. Aquí comencen a créixer. Aquí comencen a créixer, i aquest és un moment bonic, i per veure les dues formes urbanes tan diferents. La Trinitat, que neix d'una parcel·lació petita, d'un estat jardí incipient, poc consolidada, amb carrers només oberts, a mitges, etc. I la Trinitat Nova, l'altra banda, amb el sòcol del tren aquí cobert per sota, i la ciutat de blocs que avança. Llavors és aquesta confrontació, aquest xoc de dues formes urbanes molt diferents que s'evidencien a banda i altra la carretera de Ribes primer i després la Mariana. Passa. Aquí encara és el mateix, es veu de més lluny, passa. El coll de Finestrelles, això és la muntanya, passa. Aquesta és la carretera de Ribes, just al principi, la dreta, la Trinitat Vella, i la dreta la Vella i l'esquerra la Nova. Fixeu-vos, incipient, les dues agafant-se, rapant-se sobre la topografia, però en qualsevol cas la mesura, l'ampliació d'aquesta mobilitat, fa el que va del fragment més gran i aïlla, connecta i aïlla la veritat. En aquest sentit, sembla molt aquest barri, el barri de Vallbona, que ens ha explicat abans el Carles. Aquesta imatge és brutal, em sembla a la dreta els blocs abocats sobre la Meridiana amb obres, amb el basament del tren per sota i a la vostra esquerra la Trinitat Vella. En aquest moment ara hi hauria el pont de Sarajevo aquí baix, però en aquests moments no hi ha més que un pas de pols sobre el mateix. Cada vegada aquí la carretera de Ribes ja s'entrega i es confon justament amb la Meridiana, i en aquests moments ja la carretera de Ribes pràcticament ha perdut el seu nom, la seva propietat, i tot és Meridiana. Però fixeu-vos el gra petit, la diferència de gra, que és el que explica la condició d'identitat i de consistència del barri. A la dreta, com sempre, la Trinitat la Vella i a l'esquerra la Nova. El barri era així, aquest Sant Jardí també és Sant Jardí realment de consistència i de qualitat escassa. Però la parcel·lació, les tanques, el rigor d'un barri que té en aquests moments 90 anys ha fet que inclús jo diria que les condicions d'estima i de coherència social del barri han fet una estructura d'aquests 10.000 habitants que habiten aquestes 81 hectàrees, que tinguin consciència de barri per damunt de tot. És a dir, hi ha una plaça, hi ha una església, hi ha uns carrers ben urbanitzats ara i ben arbrats,
hi ha un centre cívic, els equipaments són importants, aquí sí que hi ha institut, aquí sí que hi ha piscina coberta, poliesportiu, etc. Per tant, el barri està complet. 10.000 habitants que tenen, hi falta el mercat han d'anar a Sant Andreu, han d'anar a la Trinitat Nova, però en qualsevol cas la consistència també explicitada després amb els actes socials, amb les festes, sobretot amb les cavalcades de Reis, els carnavals i tal, la consistència i la coherència del barri és molt important, fins que això és el Recontal i els camps encara plantats, passa. Fins que aquí es veu una mica, fins que aquest barri li arriba una cosa realment terrible, que és que algú decideix treure la presó de dones que estava situada sobre el solar aproximadament un tall al Corte Inglés, no tant aquest, sinó l'altre solar, el de l'Esquerra, hi ha al centre diagonal, i decideixen posar-la aquí dalt. Decideixen posar-la sobre el lloc de les Tres Forques, justament que hi havia les Tres Forques, i el barri de la Trinitat té que assolir una presó de dones que ara està tancada i funciona presó de joves en règim obert, però encara funciona, encara hi ha 200-300 nois que cada dia van a dormir en règim obert i creuen els carrers de la Trinitat. Per tant, l'estigma està servida, és a dir, qui vol viure en un barri que hi ha una presó de dones o de joves, però hi és encara. Jo quan vaig anar aquí per primera vegada em va dir un senyor que vostè on va? Que em volia acompanyar. Dic, volia comprar una casa. I em diu, no té un lloc millor per viure vostè que vol viure aquí dalt? I ara me l'hi compraria, de veritat, vull dir, de molt de gust. Però, esclar, l'efecte que em va fer la reflexió del personatge va ser important. Passa, sisplau. Bé, el planejament ha sigut molt abundant en aquell lloc. El planejament ha sigut constant. És a dir, aquí es veu una altra cosa que ja comentarem després, que és el nus. És a dir, la meitat d'aquest barri, d'aquest territori, d'aquest fragment del terme municipal de Sant Andreu, està ocupat justament per ara que coneixeu més que el propi barri, que és el nus de la Trinitat. Aquí es veu perfectament el propi nus al principi, però també després per les modificacions i per la cohesió i coherència de la gran mobilitat que ocupa aquest nus. Aquest lloc un dia serà una altra cosa, d'aquí 100 anys serà un lloc fantàstic, serà una oportunitat de creixement i de transformació urbana extraordinària. Però en aquests moments, fixeu-vos que el 50% pràcticament del territori de la Trinitat Vella són justament els eixos, primer meridiana, com hem vist, i els eixos de la mobilitat provocat pel nus, pel fantàstic, enorme, extraordinari nus més gran del país, que és el nus de la Trinitat. M'he descuidat de parlar de les línies elèctriques i altres coses, però ja en parlarem més endavant. Bé, com heu comprovar, hem anat seguint com un índex, us ho expliquem de la manera amb imatges, però que diguéssim és l'índex una mica establert en tots aquests estudis. Per tant, seguiríem amb una de les parts, que és la part d'observació del barri, que li diem una mica arreglat des de la topografia, l'aigua, el verd, el traçat i el teixit, a la manera com que faria un arqueòleg, o sigui, una mirada atenta, anant-nos apropant o allunyant, i aleshores a partir d'aquí hem elaborat una sèrie de plànols reconeixent aquests elements. No us hem explicat quin és el barri, quins són els límits, perquè entenem que va sortint, no? Vull dir, està molt clar que hi ha unes infraestructures que ens el limiten i, per tant, més enllà també podem trobar més coses. No hem volgut entrar en aquests límits perquè, com us dic, els hem anat trobant com evidents al moment d'anar explicant tots els elements observats. Per una banda, el primer, dius, la topografia, el relleu. Què hem trobat d'interessant en el relleu? Hem elaborat plànols com aquests perquè hem descobert unes traces inicials, unes traces que ens donaven els antics marges. Això era un territori conreuat per vinyes i aleshores, evidentment, el rec passava a un nivell més baix i el tenir l'estar dalt d'un turó, un turó que abans hem comentat d'uns 50 metres sobre el nivell del mar, doncs estava modelat per unes terrasses o marges que encara es reconeixen ara. Interiorment de les Mansanes, al carrer superior de l'inferior, hi ha un tall en les mateixes construccions, de manera que a vegades produeixen una planta o dues en els interiors de Mansana. I són aquestes línies en vermell. La topografia també hi és present
en molts dels carrers, doncs trobem el carrer Alt, el carrer de la Foradada, que són carrers que anaven, el de la Foradada anava a un lloc que hi havia la Roca Foradada, per on passava el Rec Comtal, per sota, el torrent de la Madriguera, això dona a entendre, evidentment, que hauria d'haver uns caus, i molt curiós perquè el carrer de la Madriguera és un carrer que baixa en pendent i just es trobava el punt més alt, diguéssim, és el punt més alt de la zona urbana respecte al Rec Comtal. O sigui, passava a fregar. Vull dir que els nens, ens expliquen les senyores de més de 80 anys, es tiraven des d'allà al rec a banyar-se o havien de baixar per unes escales. En tots els plànols hem volgut marcar el Rec Comtal perquè encara ara hi és molt present en aquest barri. No sols ha format carrers, com és el carrer de Via Bárcino, sinó que ha anat donant forma i ha sigut present en la construcció. Això era molt important, perquè la primera aigua que utilitzaven per les cases era treta del Rec Comtal. Més coses sobre la topografia. En un plànol que fixeu-vos que són unes ratlletes, que són les pendents en els carrers, potser es veu més en el plànol petit que en el gran. Al gran hi ha les parcel·les, per trobar la relació entre els carrers. Vol dir que tots els carrers estan en pendent, fora de molt poquets. I on les ratlletes es concentren és on salten d'un d'aquests antics marges a l'altre. I actualment hi ha escales mecàniques, perquè era l'única manera de salvar uns desnivells tan importants. Durant molts anys van estar simplement murs sent infranquejables. Un altre dels temes d'estudi ha estat l'aigua. L'aigua també hi és present, no sols amb el Rec Comtal, que encara que no estigui vist es manté la traça. Vull dir que aquí, l'hem fet en vermell, o sigui, en vermell serien les construccions de l'aigua i en blau serien les de l'aigua natural. Una mica en aquests gràfics petits, d'alguna manera ho volem explicar, de l'aigua més natural, de les construccions al voltant de l'aigua i patrimoni també tenim entorn d'aquesta aigua. O sigui, no sols són el Rec Comtal, sinó que hi ha, per exemple, l'Edar Besòs, la Casa de l'Aigua, amb tant de Trinitat Nova com Trinitat Vella, perquè la Trinitat Nova és on hi havia el dipòsit, que es connecten per uns túnels. Aquí hi ha altres construccions més modernes, com són la piscina, també el llac de Trinitat, del Parc de la Trinitat, algunes fonts i els ponts que travessen el riu. Més elements que hem observat. Per exemple, el verd. No hem tipificat ni els carrers, perquè tots els carrers tenen arbres. Nosaltres hem deduït que degut a la marginalitat que s'ha considerat aquest marge, o ja sigui pel fet d'estar més lluny, d'estar rodejat d'infraestructures, s'ha volgut mimar d'alguna manera. I els elements d'urbanització estan perfectes. Són els mateixos elements d'urbanització que podem trobar al centre, a l'espai més qualificat de Barcelona. I tots els carrers, com dic, tenen arbres. Uns arbres que viuen molt bé. Per què? Doncs perquè tenen el subsòl, aquest subsòl per una banda regat per l'aigua del rec que encara deu tenir, i el riu, però a més es nota que és una terra fèrtil, perquè la vegetació és bastant frondosa quan es planta. Hem destacat les plantacions, això sí que ho hem volgut fer perquè estan fets de manera diferent. Des de les línies, les arbredes, que d'alguna manera s'ha fet voluntàriament, suposo que és per barreres sonores, per mitigar el soroll d'aquestes grans infraestructures, també modelant, per exemple, en el Parc de la Trinitat, modela més espais aterrassats, i únicament hem trobat 3 arbres monumentals, com és el xiprer del carrer Madriguera, el lledoner de la plaça Andreu Avelló i el tiler de Porta Trinitat.
crec que valia la pena destacar. Un d'ells l'hem trobat com catalogat i que els altres dos seria una proposta com de catalogació. Un tema bàsic i que defineix potser el barri són tot l'entorn al viari i les grans infraestructures de serveis. Aquesta és la mostra dels més importants perquè en el barri trobem això. Trobem des del gran nus que ocupa la meitat de la superfície del que s'entén al barri de Trinitat Vella, les grans vies que entren i surten de la ciutat, amb un munt de carrils, com és Meridiana, el tren, és un barri que té 2 trens, més l'AVE, o sigui 3 vies de tren, queda cenyit pels trens, i les línies elèctriques. Les línies elèctriques són molt importants perquè just són els que donaven feina, o sigui, eren, com abans explicaven, que al llarg del rec Comtal s'instal·laven indústries, aquí també algunes i poques indústries, però també hi havia la carretera de Ribes i allà on hi havia l'entrada de les línies elèctriques o centrals elèctriques per subministrar la ciutat de Barcelona, doncs també hi havia feina. Més sobre el viari, hem volgut destacar aquí també algunes cruïlles, sobretot les que són amb X o amb Y, perquè són les cruïlles que tenen a veure amb el pendent. Gràcies. I una altra cosa, o sigui, abans explicàvem topografia, aquí la topografia també la dona aquests elements. O sigui, el nus de la Trinitat té la topografia pròpia. Anem més de pressa. Aquí ha destacat determinats la parcel·lació, que és una parcel·lació pròpia, que té 6 metres i n'hi ha molta, tant des de les cases petites fetes a començaments de la seva implantació, que és a començaments del segle XX, fins als anys 60, o sigui, totes van conservant els 6 metres i mig com a màxim. Amb algunes singularitats, que són subparcel·les, o sigui, parcel·les que es subdivideixen a l'interior de les mansanes, o sigui, una parcel·la en profunditat encara la divideixen en 2 o 3 de vegades, i això és un dels elements a resoldre, perquè el planejament, de moment, les deix com si no existessin, i les cantonades que les fa singular, precisament per estar en aquest canvi de nivell del pendent dels carrers. Els períodes de construcció els trobem els del seu inici, després en trobaríem uns altres que són els anys 60 aproximadament, quan s'implanta el Pla d'Urgència Social, fins al PGM, que aleshores és quan canvia l'ordenació. Aquests serien els elements singulars que us comentàvem, les subparcel·les, fixeu-vos, i les punxes serien les cantonades. Els patis i espais verds, d'això en tenim poc, perquè el turó està bastant construït de forma tapaïda, llevat del lloc de la presó. Ha deixat a la vista moltes mitgeres, amb el que us explicava, de la caseta petita de planta baixa, al construir-se amb el Pla d'Urgència Social, blocs alts i amb més profunditat, la caseta petita passa a baixos i 4 a 5 amb l'ordenança provincial. Després, amb el PGM, què ha passat? Que fundària màxima, a vegades són 11 i 12, per tant, aquella fundària queda vista i quedarà per sempre si no li trobem una solució. En quant a l'antiguitat, té molt a veure amb la tipologia també, que podríem dir això. I després què trobem? En patrimoni trobem des de la Casa de les Aigües, que és un patrimoni d'interès arquitectònic, alguns elements industrials que no estan catalogats però que haurien d'estar-ho, altres d'obres d'enginyeria que tenen molt d'interès, casetes com aquestes, que són les inicials, que és el patrimoni propi, que forma part també una de les fragilitats, i cal ho hem de dir, perquè aquí tenim a la vista aquestes mitgeres, i els acabats. Els acabats, aquest sòcol que acostuma a tenir tota la planta baixa, el trobem en moltes de les cases del barri. Aquest és el plànol que voldríem resumir tot el patrimoni, des de les cases, els fronts dels carrers, com són el que dona
Via Bárcino, el carrer Mireia, que és el que veiem perfectament des de Trinitat Nova, el Rec, les casetes, algunes d'interès que es concentren en el lloc de les primeres, i després el pont aquest que us comentàvem. Els equipaments, és un barri molt equipat, com abans comentava el Jordi, no té el mercat, el té a Trinitat Nova, aquí hi ha els de Trinitat Nova. Trinitat Nova potser té més els equipaments a escala de ciutat, però Trinitat Vella té institut, té de tot, té biblioteca també. Aquests serien els locals comercials, és com si fos un centre històric, vull dir, és un centre històric, encara que tot ell sigui del segle XX. Estan molt contents i ells ho expliquen, busquen la seva identitat, diuen nosaltres som un barri de sempre i han fet exposicions sobre les seves botigues. I com a síntesi... Potser abans que ens posin el... Ja l'han posat, Jordi. El minut ja l'han rebut. El giro. Ja està. Diem els 10, els 9... Sí. Bueno, llegeix això, no? Deixem un minut i es llegirà, no? Sí. Passem els 9. Sí, bueno, això eren aquests de les mitgeres i el PGM, els equipaments i tal, els llocs on hi ha el soroll i on no hi ha vistes, no? Vull dir, les grans autopistes provoquen soroll en aquests punts i per Sant Andreu tenim la via Favència que passa alta i ens tapa totalment el barri i únicament hi ha la porta d'entrada per aquí, no? I els objectius de qualitat. Aquest dels veïns i veïnats no cal. No, dèiem això, les persones aquí són molt importants. Els que han fet el barri. Les persones, dèiem, aquí és molt important perquè ens han ajudat moltíssim a construir la informació i han fet el barri. I la reivindicació forma part de la millora constant del lloc i de la seva consciència de memòria. Jo només passem un moment això, només els conceptes, si es poden llegir, potser que callem i ja està, no? Reconèixer els espais de memòria, vull dir que ja us els hem explicat, que el REC, la presó, no s'ha d'oblidar la presó, la carretera de Ribes. La presó potser s'ha d'oblidar més que recordar. Sí, reconèixer. Llavors, potenciar la regeneració urbana, això lligaria amb un projecte que estan fent molt interessant sobre la regeneració d'unes cases a Via Bárcino, és una prova, però entenem que és molt interessant. Oblidar la presó, com deia el Jordi, nosaltres proposàvem que la presó pogués arribar a ser també un equipament a escala de ciutat. Sembla que els devem alguna explicació en aquest barri. O sigui, els vam posar a la presó una temporada llarga, els devem un retorn una mica diferent a treure'ls. No n'hi ha prou traient-la ja i posant vivenda social. Pensem, creiem, ells també ho creuen, vull dir, estem d'acord amb ells completament. Habitatge sí, però alguna més que habitatge. Apreciar l'excepcionalitat del nus i les vores. Proposem garantir i millorar l'accessibilitat del metro ferrocarril. Creiem que és possible enllaçar la línia verda, vull dir, prolongant-la i enllaçar-la amb la vermella. Hi ha un projecte que proposa això del propi Ajuntament i l'hem trobat molt interessant i per això l'hem incorporat en el treball. Sí, l'únic que ens hem atrevit, com que vam mirar on podia ser, ens hem atrevit de situar l'estació on aniria bé que fos, que és al costat del pont de Sarajevo. Això ja us ho hem explicat sobre el tema del patrimoni. Millorar la relació amb els equipaments de Via Bárcino i els principals espais públics. Clar, el fet de quedar el metro, que el metro està situat al nus de la Trinitat, relaciona més amb Baró del Viver, diguéssim, quan puja necessitaria d'una connexió. Ja hi ha un túnel, que li diuen el túnel de Trinitat, que és entremig d'uns blocs, que hi ha de potenciar aquest pas. I aquestes serien unes de les línies que marcaríem. O bé el camí de vora, o de la droga, que també li deien, perquè era de tràfic, que passa per baix i per darrere dels instituts. Singularitzar les visuals seria un altre, hi ha uns punts on valdria la pena i sobretot amb algun dels punts que creiem que s'havia de fer, que era recuperar el camí del riu i la construcció d'un pont que anés des de l'espai aquest de la presó fins
a Santa Coloma, que allà seria també un molt bon lloc per visuals, que seria aquesta línia d'aquí. Veieu les elèctriques que tenim? Encara passen per aquí. Hi ha punts, un punt molt important és el de la plaça dels Drets dels Infants, que és aquí on hi ha aquestes fletxes, que hi ha molts bones vistes i hi ha un projecte de plaça i una mitgera que l'han fet el projecte des de l'IMPU. Incrementar les connexions i fomentar les relacions amb l'entorn, perquè aquest barri està tan cenyit per les grans infraestructures que el que necessita és precisament aquestes obertures, nous passos, noves connexions, perquè el pas i l'únic pont o accés que tenim és aquest que és la Porta Trinitat, o bé a nivell, el pont de Sant Agebo que connecta les dues Trinitats, o bé a nivell des de Meridiana. Ja està, això. El dibuix final és molt laido, però com que tocava. Tenim temps al vídeo? Passa el... Sí, el vídeo. Com es passa? Mentre aixequem? Doncs ja està. Ja està. Perdoneu i gràcies. Sí. Això és la primera casa, el prototip de la primera casa que volien fer allà. Les imatges són totes de la xarxa i les imatges de la mobilitat, els vídeos, són nostres. Sempre és la contestació social, la reivindicació, com s'explica, com s'investa en la història, el nus, des de baix, des de dalt, el metro, les entitats, que són molt variades, en tenen moltíssimes, ràdios... N'hi ha com 80. I sempre els cotxes van passant. Mentre la Trinitat respira, la ciutat li van passant cotxes nit i dia. La festa, tema molt important per la identitat. I sempre el nus, amb totes les seves a la Meridiana, van anar passant. El nus en si mateix com una peça arquitectònica, visual, molt important. És al final. Ja està. Moltíssimes gràcies.